Aquesta sessió... El Consell Comarcal tancava abans, aquest dimarts el mandat 2019-2023. Va ser un ple extraordinari que a l'ordre del dia tenia punts vinculats a la depuradora de Vic o a l'anul·lació de l'adjudicació i la licitació del Servei Comarcal de Recollida i Custòdia d'Animals per part del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic, cosa que suposarà que s'hagi de refer el procediment. El ple comarcal també va donar llum verda, inicialment, al reglament de teletreball de l'ENS. Pràcticament la meitat de la sessió, però, la van protagonitzar els comiats de diversos consellers i conselleres que no repetiran el proper mandat. El valor de la política i el finançament del Consell van aparèixer en diferents parlaments. També des de l'oposició hem sigut crítics i ferms en els temes on hi ha hagut desacord, però també conciliadors i treballant per l'acord en els punts on el podíem trobar, tenint en compte el poc poder que ens donaven els dos vots que tenim. Però entenem que el treball polític és això, un equilibri entre desacord, crítica i cordialitat i cooperació. Potser sonarà una mica tòpic, o és una mica el que sempre es diu, i és que tothom hauria de passar per una evidència així, no? Tant sigui com a conseller o consellera, o amb un regidor, o jo que sóc, per exemple, des de fa 16 anys, sóc delegat sindical. El primer que hi hauria d'haver-hi és un bon finançament, de la mateixa manera que més o menys van tenint els ajuntaments. Llavors, això crec que és una de les coses que he descobert que m'ha fet patir més, no? I dic, ostres, no pot ser que tinguem de pocs diners i que no ens pugui finançar, no? M'emporto un emprenentatge extrem, uns companys excel·lents i uns amics especials. Molta sort i molts encerts tant als consellers que marxem com els consellers i conselleres que es queden a la casa. També deia adéu al president, Joan Carles Rodríguez, que després de 4 anys al capdavant del Consell, 4 més de vicepresident de l'ENS comarcal i 12 d'alcalde de Sant Julià de Vilatorta, tanca etapa política. S'acomiadava assenyalant els que considera que són els grans reptes del Consell d'Osona en els propers anys. Però permeteu-me que em quedi amb el repte que és pel Consorci d'Osona de Serveis Socials i per la casa el fet de l'atenció integrada social i sanitària, que aquí hi haurà tot un repte de futur important i on caldrà remar tot el tema d'estratègia territorial. Perdoneu els errors, mantingueu els encerts. Gràcies, comarca, per tornar a firmar aquest pacte ampli, que és el que crec que li convé al Consell Comarcal. Joan Carles Rodríguez feia referència a l'acord ja subscrit entre Junts i Esquerra, que han empatat a consellers al nou Consell Comarcal i que repartiran la presidència. Aquesta setmana hi ha trobades per ampliar el govern de l'ENS a més grups.